Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo sóc Marta i avui anem a parlar de literatura infantil. La literatura infantil és molt important a la vida lectora d'una persona perquè és l'inici. És el primer contacte que tenim les persones amb els llibres i amb les històries. Emocions a través dels colors. El primer llibre que vull recomanar en aquest grup és aquest, El monstre de colors d'Anna Llenas. El monstre de colors ha fet un embolic d'emocions i ha de desfer-lo. Va parlant de cada emoció associada a un color. Em recorda molt a la pel·lícula d'Inside Out. I'm joy. This is sadness. That's anger. What? This is disgust. And that's fear. We're Riley's emotions. Aquest llibre és molt útil per a l'aprenentatge emocional perquè associa sentiments que són abstractes i subjectius a colors que són coses més concretes. Els xiquets tinguin més fàcil per a identificar els seus propis sentiments i els de la resta. El següent llibre que vull recomanar és aquest, De quin color són els besos, de Rocío Bonilla. Minimoni, que és aquesta xiqueta d'ací, ens conta en primera persona que li encanta pintar, però mai ha pintat un bes i no sap de quin color fer-ho. En aquest llibre, a diferència del llibre d'abans, s'associa un color a una cosa agradable i una cosa desagradable. Així aconsegueix transmetre que no hi ha coses bones i coses roïnes, sinó que tot té una doble cara. Està molt bé. Llibres sobre la por. El primer que vull recomanar és aquest, Un monstre sota el llit. Aquest és més antic perquè és de quan jo era menuda. El protagonista és aquest xiquet que es diu Willy i creu que hi ha un monstre sota el llit. Li demana ajuda a sa mare i al final resulta que la mare també acaba tenint por d'unes altres coses, però en aquest llibre es contraposen les pors dels més menuts i dels adults fins que al final acaben superant les pors junts i en col·laboració. És un llibre molt xulo, la veritat. El següent llibre és aquest, Qui hi ha? Atenció. Aquest atolí, que és el protagonista, va pel bosc i s'espanta de quasi tot el que veu. Però està molt bé perquè ens ensenya que no tot és sempre el que sembla a primera vista. Si creus que és un monstre, és en veritat un os amable. Noves situacions que enfrontar. El primer llibre que vull recomanar en aquest grup és aquest, Tu i jo, el conte més bonic del món. Al protagonista d'aquesta història, els seus pares li diuen que va tindre un nou germanet o germaneta. Al principi està molt content, però quan naix comença a sentir-se malament. Els seus pares li diuen que el que està passant és que està gelós. Aquest llibre incideix molt en el fet de compartir coses. Per exemple, la idea que quan naix un nou xiquet, l'amor dels pares no es divideix, sinó que es multiplica. El següent llibre que vull recomanar es diu Vull una germaneta. Una princesa va tindre un nou germanet o germaneta. Aquesta vol que siga una germaneta perquè diu que els xiquets fan pudor. El que passa és que la princesa haurà d'acceptar que va tindre un germanet. Tracta els rols de gènere perquè la xiqueta vol tindre una germaneta perquè diu que vol jugar a coses de xiques en ella. Però al final se n'adona que els xics també poden jugar a coses de xiques. Aquest llibre me'l van regalar quan era menuda, però quan vaig ser més major vaig descobrir que hi ha amb aquests dibuixos una sèrie de televisió de capítols molt menuts, crec que es diu Little Princess o Pequeña Princesa. El següent llibre que vull recomanar en aquest blog es diu Mamá puso un huevo o cómo se hacen los niños. Aquest era un dels llibres favorits de la meva infància. Un dia, els pares d'estos dos germans decideixen que van a explicar-los d'on venen els xiquets. Els pares comencen a dir barbaritats com que es poden fer de massa pa, així que al final són els xiquets els que acaben explicant als pares d'on venen els xiquets. És un llibre molt divertit perquè es riu dels tabús que solen utilitzar-se per a explicar als xiquets d'on venen. I La rateta Marieta és una sèrie de llibres molt curtets que jo sempre he tingut en classe quan era menuda. És una rateta que no para quieta, però millor que ho expliquen les seues autores. Marieta és això, una rata molt espavilada, que no para mai quieta, que tot ho vol fer i tot ho vol experimentar. Llibres interactius. Els dos llibres que vaig a recomanar en aquest blog són del mateix autor, Hervé Tullet. No sé si ho estic dient bé.
El primer és aquest, un joc, has de seguir les instruccions del punt. Aquest llibre reforça la grafomotricitat. És el moviment que ha de fer la mà per a complir una activitat. Corregeix i estimula les funcions motores fines dels xiquets, perquè ajuda a guanyar domini complet dels moviments i la coordinació mans-vista. El següent és aquest, un llibre. En aquest cas també has de seguir les instruccions, però és més de l'àmbit de les matemàtiques i la lògica. A més, tant en aquest com en l'anterior, les il·lustracions són simples però molt treballades i boniques. Valors. Aquest llibre es diu Un fantasma amb problemes, de Laura Gallego i Santi Gutiérrez. Al fantasma de la torrassa abandonada l'han convidat a una festa, però el problema és que té el llençol molt brut per anar-hi. Mostra que en lloc de manar a algú que et faça alguna cosa perquè no saps, és millor demanar ajuda perquè aprengues tu mateix a fer-ho. És a dir, el que ens està ensenyant és que hem de ser autosuficients. Soc el més ben plantat, de Mario Ramos. Aquest és el llop dels contes tradicionals. És molt presumit i va preguntant als personatges del bosc si és el més ben plantat. La resta, com li tenen por, segurament, el que fan és dir-li que sí, que és el més ben plantat de tots. La qual cosa em recorda molt a la bruixa, fins que es troba amb un petit drac que no li contesta com ell s'esperava. Animació lectora. La muntanya de llibres més alta del món, de Rocío Bonilla. En aquest llibre, el protagonista, Enric, ha volgut des de xicotet volar. Un dia sa mare li regala un llibre i li diu que amb ell podrà volar sempre. Enric descobreix que amb cada llibre que va llegint va vivint una nova història i una nova aventura. Crec que és una història preciosa sobre el que ens aporten els llibres ja des de menuts, ens ajuden a transportar-nos a nous mons i, a més, al final del llibre hi ha com una espècie de pòster. Està molt xulo i la veritat és que aquesta autora, Rocío Bonilla, de la qual he recomanat més d'un llibre en aquest vídeo, fa unes històries superxules. I fins ací el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Sé que pot ser aquest tipus de vídeo no li agradarà a tot el món perquè no tot el món va a llegir literatura infantil, però crec que la literatura infantil també mereix ser recomanada i també mereix tindre un espai en el meu canal. Adeu!